aquí tenim un 10 del programa Compartim, que són els 10 anys del programa, no? Jo crec, com a director dels serveis territorials, que hauríem de donar un 10 al Salvador, un 10 a totes les persones que heu col·laborat i sobretot un 10 a tots els ponents en el qual avui ens heu manifestat l'orgull de ser, no? De treballar en el servei territorial. Sense més, crec que hem de donar la paraula al delegat del govern. Bé, molt bona tarda. Bona tarda. Jo no diré que aquestes coses en aquesta cloenda, perquè les coses importants les ha dit el representant de la Generalitat, l'Enric Colet, al començament. Subratllo tot el que ha dit, a més hi estic totalment d'acord, i només vull seguir per dir tres coses senzilles, que són les que vaig escoltar aquest diumenge, aquest dilluns passat, quan es lliuraven les medalles d'or del govern de la Generalitat a tres persones importants, el doctor Rodés, l'escriptor Espinàs i la Neus Català, que és de la nostra terra, és dels Guiamets, una dona centenària que va viure el tema dels camps nazis. No? I quan estaven en aquell acte es van dir tres coses que jo crec que avui també serveixen. La primera, que hem de posar sempre en valor el talent. Aquestes persones que van rebre la medalla d'or de la Generalitat tenien molt de talent, però n'hi ha molt de talent en aquest país i n'hi ha molt amagat. Alguns arribaran a tenir la medalla d'or, però d'altres no cal que la donin la medalla d'or. Només aprofitant les capacitats individuals que tenim, el talent que tenim acumulat en cada lloc de treball, posant-lo en comunitat, ja fem molt. La segona cosa que es va dir allà és que no es pot abandonar mai els somnis i els projectes en el qual creus. S'ha de ser tossut. L'aplec és fruit de la tossuderia. No hi ha alternativa. És a dir, aquí hi va haver uns quants persones que han estat avui en aquesta taula que s'ho van creure i des del primer dia que han fet allò que s'ha de fer quan tens un projecte i hi creus, que és constància. I els fruits arriben. Per tant, talent i constància. I l'altra cosa que es va dir i que jo crec que ho hem de posar molt sempre en valor, és que s'ha de ser optimista. És a dir, no hi ha res a la vida que es construeixi des del pessimisme. Podem fer un anàlisi rigorós de quines coses no ens agraden, però mai hem de veure la situació amb el got mig ple, ai, mig buit, sempre l'hem de veure mig ple. Hem de ser optimistes. Si fiqueu en conjunt les tres coses, el talent, la tenacitat o constància i l'optimisme, estic segur que la vostra pròpia feina, la de cada dia, serà sempre molt més rica. I a més, tot això no ho podem fer sols. Ho hem de fer compartint amb comunitat. I més enllà de les tecnologies, que jo ja no li diré mai noves tecnologies, perquè ja no són noves, són tecnologies i han arribat per quedar-se. Per tant, aquestes tecnologies ens han de fer les coses més fàcils, però mai podrem perdre el contacte humà, que és precisament allò que hem de tenir sempre present. Treballem bàsicament amb un objectiu, que és el servei als homes i dones d'aquest país. I una administració que vulgui ser d'un país de primera ha de pensar que l'objectiu principal dels seus servidors públics és atendre bé les persones, posant i subratllant això que feu. Jo celebro molt que el Batista hagi tingut una continuïtat amb altres directors territorials que també van començar a creure en aquest projecte, però sobretot que tingui al seu costat gent que reuneix aquestes tres coses. Jo, si tingués de signar un decret per dir-vos a qui li donaria la medalla, li donaria a tota aquella gent que té ganes de continuar tenint un talent al servei dels altres, una constància, una tenacitat i, sobretot, molt d'optimisme. Moltíssimes gràcies.